Com a qualsevol Parlament Nacional, la majoria dels parlamentaris són membres d'una o més comissions encarregades de preparar les legislacions i altres textos de discussió en les sessions plenàries. Els seus debats són públics i normalment es reuneixen una o dues vegades al mes. Tota la feina es divideix entre les comissions en funció del tema a debatre. De vegades, un diputat també pot ser membre d'una delegació parlamentària per a un país fora de la Unió Europea. Així, s'aporta una dimensió democràtica europea a la política mundial.